Són 2:15 de 10 del matí i, efectivament, comencem aquest Línia Directa amb l'alcaldessa des d'ara i fins a les 10 del matí. Ja sabeu que aquest espai té l'esperit de posar fàcil la comunicació entre l'alcaldia i la ciutadania i per això és necessària i imprescindible la presència a l'estudi de l'alcaldessa. Isabel García, bon dia. Molt bon dia i molt any a tota la ciutadania perpetuenca. Ja hi tornem a ser aquí. Hem passat ja d'any, ja estem al 24 i amb moltes ganes, amb molta esperança, molta il·lusió i amb molta feina per fer. Per tant, continuem, seguim. A més, un any que ha començat amb una de les demandes que fèiem, que era la pluja. Perquè... La pluja. Home, ens va ploure la cabalgata de Reis. La veritat és que potser no era el millor moment, però la veritat que també ho vam agrair. Vam estar molt contents, vam dir que els Reis ens havien portat la pluja i bé, va anar bé, hi ha hagut algun municipi que l'han suspès. Jo penso que una cabalgata de Reis doncs és potser per mi la nit amb més il·lusió, amb més ganes, amb més emoció i, per tant, una miqueta remullats, perquè tots vam acabar una miqueta remullats, però va anar molt bé. Agrair a totes les persones que vam estar a la plaça, perquè malgrat la pluja, doncs la plaça estava plena. Agrair moltíssim a totes les persones que van fer aquesta cabalgata tan lluïda que hem tingut aquest any, perquè, repeteixo, malgrat la pluja, anaven caminant, anaven ballant, anaven amb alegria, vull dir que és una cosa que no té preu, no es paga amb res. Agrair també a totes les persones que han fet possible la màgia de tots aquests dies, com han estat tot el personal que ha participat a la Central de Reis, preparant, organitzant, creant il·lusió als infants, i, bueno, i que tot ha anat molt bé, van fer molt bé la feina, hem tingut doncs regalets a tothom a casa nostra, i bueno, un any més hem fet possible aquesta màgia a tots els infants perpetuencs i de fora, perquè la veritat que la Central cada vegada té més demanda de gent que ens ve de fora i, bueno, per això també hem canviat una vegada més doncs la manera de treure les entrades, que n'estem molt contents, s'estan fent encara les valoracions des dels departaments responsables, però intentem d'organitzar-ho de tal manera perquè la ciutadania perpetuenca tingui preferència doncs a l'hora de poder entrar a la Central de Reis. És cert que hi van venir persones sense entrada, però es va articular i es va organitzar de tal manera perquè tothom pogués entrar, per tant, cap infant s'ha quedat sense poder visitar la Central de Reis. Ha funcionat molt bé, agrair al grup de Tàndem i de totes les persones que han fet possible, perquè realment són 3 dies molt intensos de dedicació, de feina, però també contents, i repeteixo, i la cabalgata, que va ser molt bonica, molt participativa. Jo vaig anar a veure com preparaven les carrosses i realment hi havia una quantitat de gent impressionant. Tothom va poder veure la quantitat de comparses que acompanyaven a les carrosses i bé, doncs molt contents de com han anat aquestes festes, amb totes les activitats que han hagut, i bé, passem aquestes i comencem a preparar les properes. Doncs d'aquesta manera hem començat l'any, però ara, avui, comencem l'edició de Línia Directa amb l'alcaldessa d'aquest 2024. Per això, evidentment, necessitem també les preguntes de la ciutadania. L'alcaldessa la tenim predisposada, però falten aquestes preguntes. Ja sabeu que ens podeu trucar al 93 574 13 14 i fer-nos arribar directament la vostra pregunta a l'alcaldessa. També ens podeu enviar àudios de WhatsApp al 608 74801. I recordeu que ens podeu seguir amb imatge en directe a través del Facebook de l'emissora i també a través del Facebook de l'Ajuntament. Mentre no ens arriben, que espero que ens arribin trucades en directe, que és el que més ens agrada, hi ha algun missatge que ens ha arribat a través del WhatsApp, on es diu David, ell viu al barri de Mas Costa, i ens diu: el passeig de Can Talló és la via de circulació principal d'aquesta zona i cada vegada veig més freqüentment cotxes i motos a unes velocitats molt altes. No tinc cap velocímetre, però la majoria d'aquesta gent que veig circula més de 60 km per hora i en algun cas m'atreviria a dir que a prop del 100. Si cal, puc fer un vídeo recopilatori des del meu balcó, s'ofereix. Diu: en concret, hi ha una moto que passa cada dia una o dues vegades avançant a tot el que es troba pel camí. Fa por veure'l des del balcó i pensar que aquesta és una zona de passeig amb un parc infantil. He vist que s'estan arreglant els passos de vianants de la rotonda a l'inici del carrer i posant ressalts. Està planificat
que es faci algun ressalt més. Després de la rotonda hi ha un ressalt i després hi ha 340 metres sense cap, fins a arribar al bon preu. Després hi ha uns 230 metres més fins al següent. Això és molt tentador per molta gent i crec que s'haurien de reduir aquestes distàncies o directament posar ressalt a cada pas de vianants d'aquest carrer per tenir una solució més eficaç. El mateix, diu, es podria dir de l'avinguda de l'Estel Ibèric. Els ressalts actuals són insuficients i haurien de ser dels de ciment. A veure, no podem anar posant passos elevats a cada cantonada. El David té raó, segurament és més la sensació de velocitat que no pas la velocitat, perquè nosaltres posem, i això ho hem explicat en altres ocasions, posem mesuradors de velocitat, i la veritat és que la majoria de vehicles que transiten per aquestes vies no són amb una velocitat excessiva. Però és cert, i l'entenc perfectament, quan només que n'hi hagi un, dos o mitja dotzena, doncs de que es passin, com aquesta moto mateix que comenta el David, doncs que et posa els pèls de punta, perquè dius, és que es creu algú entre pel mig i se l'emporta per endavant. Per tant, és aquest grup de persones incíviques que no respecten la velocitat que s'ha d'anar per aquestes vies, doncs et posen en alerta i et creen alhora inseguretat. Sí, malgrat no ens agraden fer aquests passos elevats, sí que sempre he comentat, doncs, que en aquells llocs on es detecta que realment hi pot haver-hi algun problema d'inseguretat, doncs els posem. Penseu també, doncs, que hi ha gent que ens demanen passos elevats i hi ha moltes persones també que ens diuen que els traiem, ja sigui perquè els cotxes es malmeten, ja sigui perquè els estius que estem amb finestres obertes, el pujar i baixar els vehicles fan soroll i també molesten el veïnat. Vull dir que és una situació complexa i complicada de trobar-hi i de poder-ho resoldre. Tot i així, parlant amb l'Associació de Veïns de Mascosta i parlant amb veïns com el David, doncs s'ha decidit posar dos passos més elevats amb ciment. No de les bandes, sinó amb ciment. És una via que és ampla, malgrat hi ha cotxes aparcats a banda i banda, però és ampla, és recta. Quan vens de dalt de l'avinguda Girona, doncs fa molta baixada i la gent té tendència a agafar velocitat. Per tant, sí, en farem dos passos més. Aquí també vull demanar la comprensió i vull també agrair, doncs, la paciència que en aquests dies, mentre es facin aquests passos elevats, tindran els industrials del polígon industrial de les Pereres, perquè evidentment veuen la seva activitat econòmica interrompuda. No podran ni entrar ni sortir camions i, per tant, això els hi altera de manera greu la seva activitat econòmica de la seva empresa. Per tant, una cosa és veure el problema i buscar la solució, però després veure totes les derivades i conseqüències que té qualsevol acció d'aquestes característiques, la veritat és que és complicat. Repeteixo, no ens agrada posar passos elevats, té un cost econòmic molt elevat, té un perjudici per la majoria de vehicles i de veïnat amb els sorolls, i a més serien innecessaris si tothom respectés les velocitats i que marquen a cada via per la qual s'ha d'anar. Com tu molt bé deies, tots aquests carrers són carrers del nostre municipi. No es pot anar a més de 30. Són passejos. Passejos, el mateix nom ho diu, és per passejar, és per anar tranquil. Sabeu també que tota la nova normativa de circulació ha tret que bicicletes, patinets puguin anar per les voreres. Per tant, han d'anar per lo que és la via pública i, evidentment, no es pot anar més de 30 i hem de poder conviure patinets, motos, bicicletes, vehicles, cotxes, camions, tothom per la mateixa via. Per tant, a mi el que demano una vegada més és aquesta consciència, tots els que conduïm, de que respectem les velocitats dels carrers, perquè realment, doncs, no cal anar més, que arribarem mig minut, un minut més aviat, i amb això posem en joc i posem en risc, doncs, situacions d'inseguretat que poden afectar les persones. Per tant, fet aquesta crida, doncs, de civisme i de respecte de la velocitat, en aquesta ocasió, doncs, sí, posarem dos passos més elevats, intentarem
també d'aplicar altres mesures, a més dels passos elevats, com és continuar fent els controls de velocitat. És veritat que quan fem aquests controls algunes persones es veuen afectades perquè van a més de la velocitat permesa, però, repeteixo, no és massa. És més aquests incívics que quan els veiem ens posen els pèls de punta i ens creen inseguretat que no pas la quantitat per la quantitat de vehicles que circulen per aquests carrers diàriament, el percentatge és molt petit. Però tot i així, com a mesura de seguretat i de prevenció, posarem aquests passos elevats. I repeteixo, demano comprensió, sobretot en aquest cas es veuen afectats els industrials del polígon, intentarem de ser el més ràpid possible. Ens hagués agradat que hagués sigut en cap de setmana, però per fer dos passos elevats no hem trobat cap empresa que ho fes en cap de setmana, per tal de que no es veiessin perjudicats, i bé, els farem aquests propers dies, es faran aquests passos elevats i esperem que almenys doncs freni una mica aquestes velocitats d'aquestes persones que encara van doncs a una velocitat més alta de la que pertoca. Doncs aquesta és la primera consulta que ens han fet. Perdona, Estrella, el David ens feia un oferiment. Home, sí. Si ell té, ell té controlat una moto que passa cada dia a la mateixa hora i té conductes incíviques, doncs jo agrairia que ens donés un cop de mà i que ens passés la informació a la policia, perquè, bueno, aquest acompanyament i aquesta informació d'aquest veïnat doncs que veuen cada dia i que, clar, lògicament controlen el seu entorn més proper, jo agrairia de que ho fes, igual que ens truquen veïns de que hi ha cotxes aparcats al seu gual i no poden entrar o que dificulten el pas per les vies, jo ho agrairia que ens ho fes arribar per tal de poder fer un seguiment i, bé, aplicar una sanció a aquesta persona en cas doncs, que així sigui. Doncs, David, si passa sempre a la mateixa hora, a través mateix del WhatsApp ens pots dir a quina hora i nosaltres mateixos li podem passar als companys de policia local, com deia l'alcaldessa. De fet, aquesta ha estat la primera consulta en aquest línia directa amb l'alcaldessa de 2024. Tenim el telèfon obert, el 93 574 13 14, perquè et pugueu trucar i fer-li arribar la vostra pregunta directament a l'alcaldessa. Mentrestant, també ens arriba una altra a través del WhatsApp, escrit, és una d'un noi, un estudiant, que en el mes de desembre ja ens va fer aquesta consideració, una queixa que feia l'Àlex sobre la línia d'autobusos E10, i ens ho recorda, diu, durant aquesta setmana, diu, ja us ho vaig comentar el mes passat, la problemàtica amb aquesta línia, diu, us comento que el servei durant aquesta setmana ha sigut totalment ineficient. N'hi ha hagut autobusos que no han passat, és a dir, que ens van deixar tirats. Ell parla, per exemple, del de les 8:15 a la parada de Berenguer d'Entença, i van tenir, algunes persones van haver d'agafar el 201, a cosa de les 8:40, també el dia 9 de gener. Per tant, són dos dies diferents que no va passar. El 8 de gener, estaves dient? El 8 de gener ens diu, sí, el de les 8:15, la parada Berenguer d'Entença. No va passar, van haver d'agafar el 201 a les 8:40... Això, aviam si m'aclareixo, això era el 9 de gener. Diu, també, el 8 de gener no va passar l'autobús cap a Barcelona i en direcció Santa Perpètua el bus de les 20:25, o sigui, de tornada el 8 de gener a les 20:25 tampoc va passar. Diu, eren moltes persones i no passa cap autobús fins a les 21:25. També ens diu que ens adjunta una captura de l'escrit que va fer, que va enviar l'operadora de la línia, Segalés, queixant-se, de la qual, diu, no ha rebut resposta. I insisteix, evidentment, que necessitem un servei just, ja que són molts usuaris que necessiten aquesta línia d'autobusos i seria bo que el funcionament de la línia també fos bo per poder atreure també doncs, el màxim de persones a fer servir el transport públic per als seus desplaçaments i fins i tot, com diu ell, per venir fins i tot a Santa Perpètua a gaudir de tot el turisme i de tota l'oferta que pot oferir el municipi. Tota la raó. Ja li vaig donar quan l'altra vegada que ens va trucar. Ho vaig passar-ho a Mobilitat i al servei que porta el seguiment de Segalers. La veritat és que, Àlex, no he tingut el retorn. Amb aquests dies de torns de vacances i de festes no he tingut el retorn, però ara quan arribi preguntaré a veure si segur que s'ha fet la demanda i veure si Segalers ens ha contestat. Evidentment, ja ho vaig comentar l'altra vegada, el foment del transport públic és un dels objectius que
des de sempre que ha estat prioritari per nosaltres. La veritat és que les línies d'abusos, déu-n'hi-do, al llarg dels anys, doncs, el que ha anat augmentant, estem força contents, doncs, de la mobilitat que tenim amb autobús al nostre municipi. Això no vol dir que s'hagi d'anar millorant, i ens van molt bé aquestes aportacions que ens fa l'Àlex, doncs, de veure si en moments concrets passen, no passen, si van massa plens, si en fan falta més. Bueno, doncs aquestes aportacions dels usuaris habituals dels autobusos ens van molt bé, i evidentment que el que no pot ser és que se saltin sense motiu, i si no, que ens l'expliquin, i en primera instància ens ho haurien de fer arribar a l'Ajuntament també, si és que hi ha algun motiu pel qual no passa algun autobús, per poder fer difusió i que la gent es puguin organitzar. Per tant, Àlex, gràcies, ja et dic, segur que es va fer la consulta, però no tinc el retorn. Ara, quan arribi, ho mirarem, i em passes les dades exactes que ens ha fet arribar l'Àlex, per tal de poder concretar amb l'empresa Segalers, doncs, bueno, aquestes mancances i aquests autobusos que no han passat. Bueno, si més no, el que han de fer és donar-nos una explicació i una resposta. Pot ser que un autobús s'hagi espatllat, pot ser que hagi passat alguna cosa, però en tot cas, repeteixo, qualsevol incidència que hi pugui haver amb aquest servei, el que han de fer és notificar-nos a l'Ajuntament. Ens comenten usuaris d'aquestes línies d'autobús que fan servir l'app que té Segalers, sí, per saber que els que van, diguem, a l'hora i que passaran en temps real, doncs tens clar que passaran, però després tens l'horari dels autobusos previstos. Hi ha vegades que aquells horaris previstos que estan allà i que no et surt per on ve l'autobús és que no passa. Per tant, doncs tot això s'ha de tenir en compte, perquè la persona que està a la parada esperant doncs veu a l'app quin és el que està previst, però aquell previst no arriba. Les apps són per això, són sistemes d'informació que la veritat que van molt bé perquè les persones, repeteixo, es puguin organitzar i sàpiguen exactament en quin moment poden disposar d'aquest servei, però clar, el que han de fer és funcionar. Que no pots fer és crear una app i que després no respongui a la realitat. Per tant, totes aquestes qüestions ho farem arribar, farem un escrit des de l'Ajuntament a Segalers i, evidentment, que li donarem contesta a l'Àlex. Tampoc no ens sembla gens bé que l'Àlex faci una demanda i un suggeriment o una resposta fruit d'aquestes dificultats amb el servei i l'empresa no li contesti. Vull dir, és una d'aquelles coses que hem de tenir molt presents, que ja sigui administracions públiques, empreses que donem servei a tercers, en el moment que arriba algun tipus de demanda o de pregunta, el que hem de fer és respondre. Per tant, també ens queixarem i també els hi direm que en el moment que arribi alguna qüestió tenen l'obligació de respondre amb aquell ciutadà que planteja, doncs, alguna dificultat o algun problema. Doncs a veure si d'aquesta manera aquest problema amb les línies d'autobusos, ell comenta que és la E10 la que ell vol agafar i que és la que li presenta aquests problemes perquè és la que ell vol utilitzar. No sabem si també afectarà a altres línies de transport. Ho vaig dir l'altra vegada, evidentment que agraeixo molt, Àlex, aquestes dificultats i aquests problemes que es troba amb aquest servei, però que no hem tingut massa queixes. No sé si la ciutadania, doncs, ens resignem i si no passa un bus, doncs, esperem a l'altre i no diem res, o és que, bueno, passa en moments molt concrets i puntuals amb alguna línia. Però això no vol dir que, si hi ha alguna dificultat, repeteixo, agrair a l'Àlex que ens ho faci arribar, però també animo a les persones que utilitzen el transport públic que les dificultats que es puguin trobar, que ens ho facin arribar, perquè és l'única manera de poder-ho fer arribar al servei pertinent. Des de l'Ajuntament es fa seguiment, però clar, no vol dir, doncs, que el dia que es faci el seguiment tot més menys funcioni, i en canvi els usuaris que l'agafen cada dia i que ho viuen i ho pateixen quan hi ha problemes, que ens ho facin arribar per tal de poder millorar aquest servei. Jo no l'utilitzo massa, la veritat, em moc molt pel poble i ho faig caminant o amb el vehicle particular, que no hauria de fer-ho, hauria d'anar
més a caminar, no, amb altres mitjans no contaminants, però no, dic això perquè les persones que realment utilitzen els transports públics són els que ens han de fer arribar aquestes deficiències del servei per tal de poder-les millorar. Per tant, repeteixo, a l'Àlex gràcies, i a aquelles persones que utilitzen els serveis, sigui el que sigui, que troben alguna deficiència o alguna dificultat, que ens ho facin arribar per intentar, doncs, d'acompanyar-los i fer-ho arribar al servei o a l'empresa pertinent per tal de buscar-hi solució. Doncs ja veieu, Àlex, mirarem, insistirà l'alcaldessa a veure aviam amb la regidoria de mobilitat quines són les respostes que donen aquestes queixes reiterades, perquè les va fer al desembre i les torna a fer al gener. Ara més ens ha apuntat fins i tot dos d'aquests autobusos que no van passar el dia 9 de gener, un d'anada cap a Barcelona i l'altre de tornada des de Barcelona. Per tant, doncs aquesta queixa ens l'ha explicada molt bé i per tant la poden traspassar molt bé. I nosaltres continuem amb el telèfon obert al 93 574 1314. Encara ens queden 5 minutets de programa perquè pugueu fer arribar alguna pregunta a l'alcaldessa Isabel García en aquesta primera edició de Línia Directa amb l'alcaldessa de 2024. Mentre no arriben, jo, alcaldessa, ja saps que aprofito per preguntar, perquè a més ahir a la tarda va tenir una reunió a l'Hospital Parc Taulí, de la qual doncs volem saber què... Sí, va ser una reunió que ens va convocar l'Hospital Taulí. Sabeu que nosaltres el nostre hospital de referència és el de Mollet, però encara continuem tenint alguns serveis directament amb el Taulí, com pot ser salut mental o com pot ser pediatria. Ens van reunir a tots els alcaldes i alcaldesses de la comarca, de tota la demarcació, perquè va més enllà de la comarca, de tota la demarcació, doncs, que encara utilitzem aquest servei de l'Hospital Taulí, perquè l'objectiu era... N'hi havia diferents, però el principal era constituir el Consell d'Alcaldies com a manera de participar i fer arribar, doncs, el que estem fent ara aquí, no? Tots aquells suggeriments, queixes, agraïments, totes aquelles qüestions que puguin millorar encara més el servei que s'està fent des de l'hospital. Ens vam reunir totes les alcaldies, doncs, que formem part d'aquesta demarcació sanitària, i vam constituir el Consell d'Alcaldies de l'Hospital Taulí. També aquest va ser un dels primers acords que vam fer, i després també ens van explicar, ens van fer una mica de balanç i de valoració de com havia anat aquest any 2023, i també ens van plantejar el pla estratègic de cara al 2024 i anys, doncs, venidés. De fet, el pla estratègic és fins al... Et diuen pla estratègic 2030, perquè és fins al 2030. Per tant, bé, va ser una d'aquestes sessions, doncs, que s'agraeixen. Primer, perquè donen cabuda i participació a totes les alcaldies, a tots els municipis que encara tenim algun tipus de relació sanitària amb aquest hospital. I, per tant, com a mètode de participació, està molt bé, i després també tota la informació que ens va donar. I després, al final, doncs, vam tenir l'oportunitat de poder fer arribar comentaris, suggeriments, per tal de poder millorar encara més el servei. És un hospital de referència, és un hospital, doncs, que funciona molt bé, però també reconeixem i reconeixen els responsables de primera mà que està molt tensionat. Estem en un territori, no només Taulí, sinó tots els hospitals que hi han a la zona, doncs, amb moltíssima població, i llavors, doncs, normalment ja hi ha molta afluència de gent, però amb puntes com la que podem estar ara de grips i de Covid, que Déu-n'hi-do les que han. De fet, una de les alcaldesses tenia Covid en aquesta reunió, va venir amb mascareta, és una cosa molt lleugera, perquè pràcticament hi ha Covid ara que es passen com una grip normal, el metge li havia donat autorització perquè no hi havia problema, estava en tractament, però que amb puntes d'aquestes de malaltia, doncs, es tensionen, i les estones d'espera per tal de que t'atenguin, la veritat que es va reconèixer que eren molt llargues. També amb temes d'ingressos, amb tema d'urgències, amb tema d'operacions, de cirurgies, doncs, que Déu-n'hi-do la injecció de mitjans que s'ha posat tant a nivell econòmic com a nivell de personal, però que encara hi ha alguns aspectes que encara es poden anar millorant.
Hi ha previst també fer algunes ampliacions, algunes reorganitzacions a nivell, doncs, de feina, perquè de vegades no és només anar a ampliar, sinó organitzar el que ja tens per tal de que sigui més eficient i més efectiu. I bé, va ser una trobada d'un parell d'horetes, doncs, que, bueno, de fet, jo vaig haver de marxar perquè teníem un altre acte aquí a Santa Perpètua, però, bueno, d'agrair, formem part ja del Consell d'Alcaldies de l'Hospital Taulí i això ens permet, doncs, fer arribar suggerències, comentaris i, en definitiva, participar amb aquest ens sanitari, doncs, que part de la ciutadania perpetuenca encara l'utilitza. Doncs ja veieu que, doncs, com a Ajuntament hem d'estar a dos consells perquè... També estem al de Mollet. L'Hospital de Mollet, a la Fundació de Mollet, sí. Per tant, són dos organismes que van bé per posar sobre la taula directament totes aquestes queixes que a vegades arriben des d'aquí, des d'aquesta línia directa amb l'alcaldessa, sí. Que també a vegades ens arriben queixes d'aquest àmbit, de l'àmbit sanitari. Alcaldessa, sé que no m'ho sabrà dir perquè, clar, no li correspon perquè no és competència, però ara que parlem d'equipaments sanitaris, el COAP? El COAP. A veure, jo, la veritat és que hem tingut un retras. Les obres no hem tingut, han tingut, hi ha hagut. Portem uns 2 mesos de retras, en principi. A finals de novembre el COAP havia d'estar ja acabat. El desembre era de període de proves i el gener, doncs, sabia, gener, mitjans, finals, havíem de començar-lo a posar en marxa. A veure, sí, hem tingut un retras, però estem parlant ja d'un o 2 mesos. El COAP el tenim a Santa Perpètua, el COAP tindrem un servei, doncs, que ampliarà moltíssim i ens evitarà, que això també va sortir a la reunió d'ahir a Sabadell, ens evitarà a l'haver de fer aquestes llargues cues i esperes als hospitals, perquè moltes coses les podrem resoldre aquí, al nostre municipi. Per tant, malgrat ens hem retrasat, s'han retrasat una mica les obres, el tenim aquí a punt d'inaugurar, jo penso. De fet, aquesta setmana els tècnics van tenir una reunió, encara no tinc la devolució, però si hem tingut un retras d'un parell de mesos, jo penso que febrer, principis de març, aquest servei el tindrem en funcionament. Des de l'Ajuntament, que el nostre compromís era arreglar el vial, també ja està arreglat el vial, i bé, és un servei que sí, com a tota obra, a casa també ens passa quan fem obres, s'ha retrasat una miqueta, ens ha enganxat també el període de vacances de final d'any, doncs, amb les obres, amb aquest equipament. S'ha retrasat una mica, però jo el que vull posar en valor és que properament, molt properament, tindrem aquest servei en marxa, tindrem aquí la central d'ambulàncies, tindrem el COAP que ens ampliarà molt el servei que actualment tenim als ambulatoris, que també estan tensionadíssims i, de fet, hem tingut algun problema amb aquests dies, doncs, que infermeres i personal sanitari ha fet vaga reivindicant els seus drets, que això ha alterat una mica, doncs, la dinàmica dels ciutadans que van allà, però també és comprensible perquè realment porten una trajectòria molt dura. Vam començar... Ja estem en zona tensionada, però ens va venir una pandèmia, van ser els que ens van cuidar, els que ens continuen cuidant, i ja sé que reivindicar els seus drets, això suposa de vegades interrompre una mica el servei, però jo també els entenc, i també repeteixo, l'obertura del COAP també destensionarà una miqueta els ambulatoris, que s'ho mereixen, que hi hagi una organització, doncs, que permeti que puguin treballar amb una certa comoditat i que puguin atendre els pacients amb dignitat. Ahir a la reunió de Sabadell també hi havia el conseller de Sanitat, i van dir, doncs, que la sanitat era un dels eixos prioritaris de govern. Això ho hem sentit en altres ocasions i no hem acabat de veure com es materialitzava. Esperem que en aquesta ocasió sigui així i que realment reforcin i dotin a tots aquests equipaments sanitaris de tot el que necessiten per tal de que els professionals puguin fer la seva feina en condicions. És cert també que depèn de quines especialitats costa molt de trobar. Ens van dir, s'està formant ara, potser ha estat una mica de falta de previsió i anem tard, però ara s'han posat a formar persones, sobretot en tema d'infermeria, en pediatria, perquè no tenim infermers i infermeres, no tenim pediatres, i per tant, doncs, hem de veure com es cobreixen aquestes vacants, però bé, sembla que és un objectiu prioritari de la Generalitat i esperem i desitgem, doncs, que el fruit
d'aquesta aposta, d'aquesta priorització amb aquest servei, ho puguem veure el més aviat possible, perquè estem parlant de la salut de les persones. Hi ha altres coses doncs, que també són importants, però en aquest cas és un tema que és de primera magnitud, perquè estem parlant del benestar i de la salut de les persones, i per tant no ho podem deixar en un costat ni podem mirar cap altra banda. Doncs esperem que en la propera línia directa amb l'alcaldessa tinguem bones notícies. Tinguem ja de més concreció, exacte. Doncs Isabel García, alcaldessa de Santa Perpètua, moltes gràcies per fer possible aquest línia directa amb l'alcaldessa i res, fins al mes vinent. Fins al mes vinent. Molt bon dia a tothom.